Yo no he visto nada, ahora que me da alguna. Un peloteo. Sí, perquè el Xavi de l'altre barquer. Sí, si es queden d'acord es pot fer. Sí, sí. No vull a marcar. Jo tinc aquí un negoci. Sí, ho hem fet, no és tranquil·la. Però ja dic que quan pensava en el que veus, quan se li dirà a Marcador, sí, sí, aparte. Sí, sí. A ver, venga, falta el pistillo o la xiqueta. Però allà també el portaran, L'àrbit no, però el marcador sí, clar. Les nenes, abans també ho feien. Sí, però ara, si no hi ha ningú fent l'acte, el marcador allà pot anar com vulguis. Per tant, ningú farà. No ho sé. No, no fan acte. I ara qui pitja per començar? Ni àrbitre. No, clar. Ja. A tope, claro. Hombre, un día a menos, no, a tope. A veure si ens deixen a Jan. La nena, igual la nena. Això, el que la vaig ajudar. La noia aquella. Què diu l'àrbitre? Bueno, No me dejen a mi. Bueno, no, és que nosaltres no. No, no, no. no, Ja, ho faré. ja, ho sé. Entenc el que I vols ara què? dir. Tenia que ficar tot el que i dir, hòstia, aquesta que està. Hasta de més, i tot sentit Catalunya. Sí, pues hasta més. Pues la no es que s'han fet lo que però no ho sap. Clar, això no ho sap. No sap arxivar. No ho sé, o potser sí. A mi no m'importa, jo que m'emprenya és que has d'acabar de confiar en ells i abans de ficar el rumb que s'ha de fer. Sí, al final l'ajuden. Vamos, Alpi, som-hi! Algú pot mirar a veure si sabeu? Marina, pregunta-li a la Júlia si us veu. Ay, dile, pregúntale a la Vale.
muerte. Venga, suave, Iván, ¿oyes? Se talle, però no puc fer més. Bueno, s'està gravant. Al picat, Parliamo un po' di spazio. Vinga, noies, molt bé, som-hi, som-hi! Abans no ho han dit, això. No puedo baixar. Vinga, va, som-hi! Vinga, noies, som-hi al picat!
Has vist el gato? Vaya bocates. Però és més llarg que aquest i guardo un bilet. És el que hi ha provocat a les 5 del matí. Jo veia la nit. Antes no tenim la gasolinera oberta. Res en aquest poble, passa de coses i I el pa, no, el pa aquí obre, això tiene ja. Això tiene ja obre, pa. La dama dia va. La gasolinera abans es veien. Els casos van a oberta. si m'és igual, us ho donar la El pasto obert, El dilluns i dissabte. El Jackie està treballant a Dimitri. T'ha tocat,
Total. 23-11. Yo tengo así. Ah, espera, espera.
Una i mitja. Veia on està la màquina. Vale. Deixa això aquí. Step. No té set. Step. Està funcionant. Dic que funciona. Què? Ja t'ho dic. No. Vale. Així em veurà el cul la fusió. És que no han fet campanya.
¡Volve, volve! ¡Sí! Dos a dos. 2-2, sí. De aquí a que la enganche, después tiran por su mano igual. Hostia.
les coses. Sí! Sí, sí, sí! Molt ben jugat, noies, molt bé! Està fora, aquesta noia. Juega tu, que és molt agorero amb això. No dic res, Sí! Continua callant, sí. Oh, llàstima, llàstima! Joder, és que no tenim un àrbit federat. Sí, fora, fora, anat fora. Sí, és anat fora. Què ha pitat? Dintre o fora? Ah, no ho he vist, però ho ha de marcar. Ah, som-hi, Anti, som-hi! Som-hi al picat! Som-hi al picat!
Deseado, tío. A ver, ¿qué por correr uno? Que ahí veis a disfrutar y me trae la madrugada de entrenar a las 2 de la noche y estoy a comprar. Y avui ja li puc matar. Jo quan era un puc que no ho veig que li puc matar més. Beatriz de Ferrera para a consum de 24 hores a l'habitació del supermercado. Però de Ferrera consum de 24 hores. A la nit també està Consum de obert. 24 horas no a la campo de la Ferrera. Ah, està obert? Claro, que empecé ya a andar a buscar yo para las 4 de la mañana. A les 5 de y no recuerdo casi hablar y buenos días, que era su compañero, que también me toca. ¡Mano y el va! Y a veces me quedo yo le digo, a uno le va a seguir comparando. Digo, dos, si se compra lo para, la manera que vivir, tarjeta, Jo no tinc cap. Va tirar. Fora, fora. Tranquila, come Xavi, quasi, quasi. ¡Vamos, Xavi, Xavi, Xavi! Gracias.
16, vale. ¡Hala!
Qué cabrón, ahora voy a decir. Clar que sí. Si et fas una foto així, ja veuràs. Algo marcado, va. Allà al lavabo. No ho saben, no ho saben. Molt bé, eh? Ah, gran dormir. Alpi, som-hi! Una de cal i una d'arena. Ah, som-hi, Alpi, som-hi! S'estan partint les dos, és que... Ai, oh! Mare de Déu! Vamos, noies, va, som-hi! Igual se pensa que estem jugant al fronton avui. Han sentit que potser l'any que ve, si rebota la paret, vale, y llavors es juguen a ello. Correcto, correcte. No, ho sento però no. Això és González. Perquè també sé...
¡Sí! ¡Venga, Sobi, Sobi! ¿Sabes que le queda la música? Sí, es una pasada lo que salta, ¿eh? Es una pasada. Vinga, som-hi, va! Molt bé, Laia. Molt bé, molt bé! Vamos! Ui, llàstima! Vinga, va, som-hi, som-hi! La gondena. Tres vegades ja s'ha acordat les sabates. 10-7. Tot de cara. Aquesta aigua era la teua, aquesta? Aquesta era la teua? Beu aigua també. No, home, no.
Primo, ¿cómo sabes, primo? Nada, estoy como que nervioso. Un relajo, perdón. Insistir, no, no. La moveu, no? Vinga, som-hi, som-hi! Ya te he explicado lo que pasa. Sí.